Creen a Canàries un caldo d'algues que busca ser una alternativa vegana al col·làgen. El col·làgen, la suplementació de col·làgen, tingueu en compte que no és col·làgen en si, no serviria de res prendre col·làgen. El que es pren és un precursor del col·làgen. Crec que ho estic dient bé, col·làgen. En tot cas, no és més que un suplement alimentari, en aquest cas, o un producte alimentari que acumula o que té una acumulació d'aminoàcids que faciliten que el cos generi el col·làgen, que és el cos qui l'ha de generar. I simplement és les cadenes d'aminoàcids necessàries per generar-lo. I que, bueno, que la suplementació tingueu en compte que millor supervisada per nutricionistes i més. I està bé que hi hagi alternatives veganes per aquestes cosetes, que això del col·làgen no ve d'ara. Hi ha molta gent que ho pren, siguin vegans o no vegans. Jo, de fet, com a vegà no ho prenc, vale? No m'és necessari, però hi ha gent que li va bé prendre-ho o diuen que li va bé. Però bueno, aquestes cosetes ja sabeu. Supervisió de nutris o de metges, si podeu.